Des del Consell Valencià de la Joventut hem preparat una campanya per a les eleccions, tant europees com autonòmiques i local, i l'objectiu principal és que la gent jove sàpiga per què ha de votar, conscienciar que és important, i en l'àmbit autonòmic, sobretot, fer incidència política i que els joves i les joves coneguen què proposen els partits polítics, i en l'àmbit europeu, sobretot, hi ha molta desinformació per la part jove y que coneguen la importància de què és Europa, per què ha de votar, en què els afecta. El que opineu es el primer acto de la campaña que hemos preparado para las elecciones europeas y pues viene Joan Calabuig en representación del Comité de las Regiones y luego pues habrán representantes jóvenes de partidos políticos que tienen representación en el Parlamento Europeo. Se va a hablar sobre pues, los retos de Europa, qué va a pasar con Europa, pues, qué opina cada partido y un poco cómo la juventud puede participar y tomar conciencia de Europa. El dia d'avui és un formació, és un fin de setmana de formació i després també per a fomentar accions concretes. Este fin de setmana específicament està basat en polítiques de la Unió Europea. Estem formant a la gent jove en les pròximes eleccions europees, qual és el sentit d'Europa, què situació té actualment i després què són les accions concretes que podem fer la gent jove per a fomentar el vot jove, per a fomentar que la gent jove en Europa tingui una millor visió d'Europa, etc. Hem vingut a les universitats, en aquest cas a la de València, per a poder apropar-nos a la gent jove i explicar-los un poquet de què van les eleccions, quan han de votar i què voten exactament. Hem preparat unes activitats ràpides, tipus joc, per a poder informar a la gent sobre els eurodiputats i eurodiputades que estan en el Parlament, sobre els organismes i les seues funcions, la representació de dones en el Parlament. Entonces, elles han d'intentar jugar i la idea és que se divertisquen però al temps aprenguen i conscienciar un poquet sobre el que és Europa i la importància que té per a nosaltres. Hem celebrat aquest debat dins de la campanya La clau del vot per tal de fomentar el vot jove i que la joventut valenciana conega de primera mà quines són les propostes dels diferents partits polítics per a les eleccions. És important votar i que volem que els joves decidissin i voten.